Sobretot una etapa molt bonica, no? L'etapa de la infantesa en la que conservo molts amics d'aquella època, sobretot l'època que coincidíem tant a la classe com a la piscina. Jo vaig començar a nedar aquí, a l'escola, que això és molt maco, no? Poder tenir una piscina com aquesta i aprendre a nedar aquí i després fer una carrera en aquest món, sobretot són aquests tipus de records que em traslladen a aquells moments tan bons. El que més m'emporto són totes les activitats que fem des de l'escola, fora del que és les classes més acadèmiques o més així, es fan un munt d'activitats del Dia de la Pau o de cohesió amb la classe, i com he dit jo, al menjador, que he passat moltes hores aquí fora de l'aula. Tot això jo és que m'emporto, que són els records que més se m'han quedat. És una de les coses, aquesta disciplina i aquesta cultura de l'esforç és una de les coses que més em va marcar.